Rosalía de Castro va ser una poetesca i novel·lesca espanyola considerada com una de les millors poetes espanyoles de tota la història. Va néixer a Santiago de Compostela a l'any 1837. No va tindre una infància fàcil, va tindre problemes familiars. Es va criar amb la seva tia i als 13 anys sa mare es va fer càrrec d'ella. Va poder estudiar i es va poder formar i des de ben menuda va mostrar interès per a la literatura i va començar a escriure. Es va traslladar a Madrid, on es va casar amb Manuel Mujica, en el qual va ser el que la va impulsar a publicar la seva primera obra i una de les millors, Cantares Gallegos, en una època on no era gens fàcil que una dona publicara llibres. En el seu llibre, Cantares Gallegos, relata la dura experiència d'abandonar Galícia, la qual adorava, l'amor i el costumisme gallec, on es critica la situació d'un poble maltratat i obligat. També escriu Folles Noves, la seva segona gran obra, on l'autora manifesta la marginació del sexe femení, dels orfes i dels camperols, especialment aquells que hagueren d'emigrar. Es va traslladar diverses vegades de domicili i es va separar de Manuel Mujica. A més, va caure malalta, fet que demostra per què la seva poesia estava carregada de pessimisme. Finalment moria de càncer als 48 anys. Ha sigut reconeguda a nivell internacional. Se li han fet diversos homenatges i té nombroses estàtues arreu de Galícia. Inclús, en l'any 2020, l'aeroport de Santiago ha passat a dir-se Rosalía de Castro, per unanimitat del ple de l'Ajuntament. Per què va ser una dona important en la història? És probablement una de les millors poetes en llengua galega, si no la millor, i una de les dones més influents del segle XIX. És admirable que tot i que va patir nombrosos vicissituds en la vida, va fer front i va contribuir a denunciar la situació de marginació de les dones, dels xiquets i xiquetes orfes i dels treballadors, especialment aquells que hagueren d'emigrar.